Esta es Bárbara McClintock, quan era menuda. Ve d'una família pobra. Sa mare no volia que estudiara, però son pare sí. Per eixa raó la vestia com un xic de l'època. Va estudiar en la Universitat de Cornell, a Nova York, en el 1909. Es va doctorar en botànica en el 1927 i després va dirigir l'equip de citogenètica de la Daxa. Va realitzar el primer mapa genètic de la Daxa i va descobrir, anys més tard, la transposició dels elements del genoma i que les característiques genètiques depenien d'aquest. Les seues teories van ser reprimides, per això, en el 1953 va deixar de publicar encara que va seguir investigant. Després de que les seves teories foren refutades, va descobrir coses sobre la citogenètica i endobotànica de les espècies de la Daxa. En 1983, quan tenia 81 anys, va ser guardonada amb un Premi Nobel per la seva investigació al voltant del genoma de la Daxa. L'any 1992 va morir als 90 anys. Jo vull ser científica. Jo vull ser com aquelles científiques que han contribuït a millorar el món. Jo vull ser com Bárbara McClintock. I tu?